dia, joves. Ens despertem amb aquest magnífic temps i el plan més suculent que ens ha sortit és anar a fer wake. Un dia clar, un dia disfrutant. Aprofitarem la calor, el sol per banyar-nos. Anem camí a Santa Perpètua de Mogoda. I és el segon cop que hi anem, el primer cop no vam gravar res. Ara sí, intentarem veure si podem gravar alguna cosa xulo. I anem a fer wakeboard. És allò que et fiques com una taula d'esnou als peus i et tira un cable. Hi ha alguns blocs per saltar, bueno, blocs, no sé com es diu, mòduls, crec, per saltar i per provar coses. Bastant divertit, ens ho vam passar bé. El lloc ja veureu que és superxulo. Hem parat a posar gasolina, perquè aquest desgraciat va sempre en reserva. Mai veureu el cotxe més amunt d'aquesta línia. Quins collons. Bueno, avui pilla perquè s'està mullant. Ja hem arribat a Santa Perpètua de Mogoda. Hello. Hello, Santa Perpètua. No plou de moment, sí que fa una mica de núvol, però poder ens aguanta. I ara ja estem anant cap al parc, que està aquí davant. Bàsicament la pluja està baixant de Berga i d'aquí poc plora aquí. Plora aquí. Esperem que no baixi tan ràpid. Eta, quina motxilla, xaval. L'altre dia la meva mare estava fent endreça per allà a casa i la vaig veure i vaig dir, és meva. Està molt, molt guapa. Així, per cert, si em veieu sense una dilata és perquè tinc aquesta orella que m'està a punt de caure. Em vaig llevar que tenia l'orella a tope inflada i tal, i em vaig haver de treure la dilatació. La cosa està xunga. Fem aquesta corbella i som. Atenció, prohibit banyar-se. I de... perquè més fresco. S'està anant per allà a sobre. Cafatillo. Mentre veiem un xaval que fa wake, però amb skate. Aviam si bé. O sigui, va amb una taula també, però no va enganxada als peus. Va com suelta. Aviam si salta. Ole. Flow caribeño. Aquí la primera dificultat en el wake. Ja està en saltar i no matar-se com ha fet. I l'altra dificultat per principiants és girar. Quan has de girar no veiguis la liada. I em vaig estar com 20 minuts per aprendre a girar, sense caure. Epa. Let's go. Una sortida, a veure el gos. Ho aconseguirà? No!
Hola. Hola. Qui ens ha vingut a veure? Sí. Ve. Ai, que no s'aguanta. Sí. Ve. Casi. Ahora sí. Ole, dominadíssim ja. A veure si ja té dominat passar per sobre d'aquella taula, d'aquell obstacle. Sí. Ojo! Ojo, ha girat i se n'ha anat a l'altra banda. Espectacular, eh? Espectacle. Bueno. Se sentia inspirat, però la cosa no ha quedat bé. Ole. ¿Qué tal? ¿Reventado? ¿Crees que trauràs el backflip el següent dia o no? Potser em fan uns quantes coses noves. Bueno, experiència al Wake acabada. Hem provat truquitos nous, el Joan ha provat de saltar, li ha acabat sortint, ha fet hasta algun giro fresco. De locos, no? Sí. Jo venia amb la intenció de provar el 360 i m'he fet caqueta. No he provat ni un puto cop, he provat un 180 i quasi em mato. Llavors, el que he provat és que amb el 360 has de com canviar-te la mà, la cosa que agafes, doncs te l'has de canviar de mà. I ho he provat anant recte normal, i sí que m'ha sortit algun cop, un altre cop més tampat, i allà més o menys bé, però és que jo això no lo veo saltando, si més no de moment. Jo ho provaré, però encara no ho veia gaire clar. Així que backflips me n'ha sortit un en Selma tota l'estona. N'he tirat com 300 i me n'ha sortit un, més o menys. Has provat molts més a la segona tanda i és el que dic, a la segona ja vas supercansat. Sí, anar a tope cansat i no controlo gaire on passa el meu cos, tio, quan activa la corda. O sigui, si el faig a terra sí que el controlo més, però allà queia cada cop igual, queia molt amb la de darrere i me iba a tomar por culo. Molt divertit, eh? Molt. Molt. Tenen un parc molt ben muntat aquí. I el tio que... Molt simpàtic, tio. S'ha explicat molt bé. Sí, ens dona molts tips. I amb un parell de tips, tio, veus la següent i ja et surt d'en pes. Sí. De locos. Toca parar del burger. És el burger? Sí, literalment l'has ensenyat bastant malament. Ja. Anem a fer una Coca-Colita. Cansa molt l'antebrazo, en l'avantbraç. T'ho juro que el tinc rebentat. Ara anem a agafar forces amb una Coca-Cola Zero, un gelat o 35 hamburgueses, no sé, ja veurem. O les tres coses. Burger, ara sí que l'enfoco bé.